I la Hafsa. Aquest ambient és de robòtica i el fa Josep i fa que aquest cotxe faci el kinemàtic. Aquest és l'ambient de la Berta, que fa ideàtics. Treballen amb fusta fina i amb aquesta fusta fina fan jocs. Si pregunteu amb quina màquina ho fan amb aquesta. Aquest és l'ambient d'audiovisual i el fa el Roger. Aquí gravem vídeos com fem ara. Fem servir molts aparells perquè se'ns escolti la veu o per gravar. És l'últim ambient, que és de lettering, que ho fa la Lídia. El lettering és una forma d'escriure i això és una demostra.